Bé, bon dia. A veure, en primer lloc vull fer una declaració d'intencions, que és la següent. Jo no sóc ni sociòleg, ni teòleg, ni periodista, ni professor. Sóc metge. Per tant, em vaig plantejar, quan m'ho van dir que estigués d'aquesta taula, de dir jo què hi faré, què hi faré. Bé, però aleshores vaig recapacitar i en primer lloc vaig veure, primer, la medicina sí que té coses a dir en l'encaix de l'Església, en la nostra societat actual. La medicina dona una visió holística de la persona que fa que molts metges hagin conreat les humanitats i fins a tal punt que en l'Ateneu deia que aquell metge que només sap medicina, ni medicina sap, perquè és quelcom més. Aleshores, davant d'això, doncs, en principi accepto, també accepto el fet d'estar aquí perquè, com han dit també, jo era molt bon amic de mossèn Jesús Huguet, que va ser el meu mentor amb la teologia, per ell doncs, he llegit tots aquests teòlegs actuals, Pagola, Regui, en fi, el Torres Quiruga, sobretot, que em va recomanar expressament ell tantes vegades. També va ser el meu mentor en llatí, una de les dèries que tinc jo, i després amb ell vam coincidir abastament amb la manera de pensar sobre el catalanisme, o com vulgueu dir, i sobre el barcelonisme, perquè ell també era un bon amic de... Vull dir... Tenia fotut ara, sí. Sí. No estaria content ara amb tal com va el Barcelona ara, no? Bé, doncs per tots aquests motius, per tant, jo em vaig veure obligat doncs, a dir que sí, que no podia dir que no, tot i a risc de quedar una mica en ridícul. De tal manera que, per no quedar del tot en ridícul, davant de tants il·lustres contertulians, deixeu-me dir una llatinada. Diu, rem tene, verba sequentur. És a dir, si saps alguna cosa del tema, segurament les paraules ja sortiran. Segurament ja sortiran. Aleshores, com que la pregunta era aquesta que hem fet al començament, i en Salvador Cardús ha dit una cosa que des del punt de vista mèdic a mi m'ha interessat molt, que és que l'Església no ha entès mai gaire bé el problema de la sexualitat i, dintre del problema de la sexualitat, l'homosexualitat, l'ha entès molt malament. Molt malament. Tant és així que ara ve l'anècdota, perquè lliga també una mica amb això de l'Església de Sotobosc. A la parròquia meva, que és Sant Ildefons de Barcelona, on mossèn Alemany va estar durant molts anys de rector, va ser molts anys el rector d'allà, en quan es va morir Josep Maria Valverde, que va ser l'any 1996, a la següent reunió del Consell Pastoral del qual jo formava part, el mossèn ens diu, mireu, ha vingut la senyora d'en Valverde i ens demana si podrien venir els seus fills, que són homosexuals, això era l'any 97, o 96, al final del 96-97, que són, o sigui, ja havien començat a sortir de l'armari, voldrien venir a explicar la seva problemàtica a l'assemblea de la parròquia, perquè se senten maltractats i discriminats per l'Església. Què us en sembla? Érem 14, 12 van dir que no, i el mossèn i jo vam dir que sí. Aleshores, el mossèn, que no li va agradar això, perquè el mossèn era d'aquests que treballava i que estava i que creia que l'Església doncs ha de canviar i s'ha de renovar, ens va dir, a veure, hauríeu de dir el per què heu fet aquesta votació d'aquesta manera i tal, perquè ens penso que això ens hauríem de pensar. I aleshores, quan em va tocar ara a mi i el per què, jo vaig dir, mireu, si els diem que no, jo penso que estem traient un missatge de Crist. L'Església ha de ser acollidora, ha d'obrir, com deia també el mossèn, ha d'obrir les portes a tothom. Si tanquem les portes a la gent, sigui qui vulgui, no estem fent el que hem de fer. I tant és així que jo, si diem que no, pleu. Me'n vaig del Consell Pastoral. Bé, es va anar debatint i al final vam dir que sí. I van venir. Però abans, deixeu-me ara el contrapunt, una de les persones que va dir que no, al principi, una senyora gran, farmacèutica. I se li pregunta, escolti, i vostè per què dic que no? Diu, oh, i si ens convencen? Bé, al final van venir a l'assemblea, no sé si ens van convencer o no, però ens van explicar la seva problemàtica i no va passar. Jo només
només ara ja per acabar en aquest moment, només vull dir que aquests dies s'ha llegit que el cardenal Napier, bisbe de Durban, de Sud-àfrica, va dir, entre altres coses, una cosa que crec que és important. Diu, s'ha de reconstruir la credibilitat de l'Església.